És la primera vegada que, com a consellera de Presidència i d'Esports, visito aquesta instal·lació magnífica, que és una maquinària al servei de l'esport d'èlit. De fet, jo soc nedadora i avui, per tant, m'emociona haver pogut visitar el centre amb totes les mesures de seguretat i després d'un any tan difícil que hem passat, doncs, per poder arribar aquí, avui, a un dia que hem començat a acomiadar les esportistes i els esportistes que aniran a Tòquio. Alguns aniran i aniran de seguida, altres més endavant, també per les mesures de seguretat extremes que hi haurà entorn de la pandèmia, que encara ens afecta. Però en qualsevol cas, doncs, molt contentes i contents des de la conselleria d'haver pogut ser-hi. De fet, els esportistes catalans que aniran a Tòquio són els nostres ambaixadors i ambaixadores, tenen un gran honor i responsabilitat. Hi haurà 101 esportistes catalans en 25 disciplines diferents, per tant seran un 33% de la delegació espanyola. De fet, comparativament amb Rio, hem crescut en un 29% i amb Londres un 31%, per tant això vol dir que tenim una molt bona salut en l'esport d'èlit. I només destacar que avui hem pogut saludar el marxista García Bragado, el Chuso, que evidentment són els seus 8è jocs, per tant això és un treball, constància i bona feina. També hem pogut saludar la natació sincronitzada de les noies, el waterpolo femení, també un gran esportista paralímpic del tenis taula, campió del món i olímpic com el Jordi Morales, que també de ben segur farà un bon paper. De fet, sabem tots que estaran a l'alçada. Sabem que tindran grans èxits esportius i, en tot cas, s'han preparat intensament tot aquest any perquè sigui possible. Explicar també que des de la Generalitat hi hem dedicat esforços econòmics i, concretament, 37 milions d'euros en beques en aquest cicle olímpic, per tant, un gran esforç per part de la Generalitat de Catalunya. I, en tot cas, sabem que aquests Jocs a Tòquio són excepcionals, són diferents, sense públic, però amb l'igual il·lusió que suposa, doncs, un joc tan espectacular, uns Jocs Olímpics tan espectaculars i doncs, segur, de ben segur, doncs, meravellosos. En tot cas, recordar els valors de l'esport, l'esforç, la capacitat, la determinació, el coratge, la constància, el treball en equip, però també que uns Jocs Olímpics signifiquen promoció exterior de l'esport català i una obertura al món. En aquest sentit, els esportistes que avui hem acomiadat doncs, són referents per moltes joves i molts joves, nens i nenes, i per tant també un agraïment a l'equip tècnic, a l'equip de preparació, al CAR, per doncs, aquestes instal·lacions modèliques que ens permeten tenir l'esport en aquest nivell tan excepcional. De fet, és un model únic que aglutina doncs, equipaments esportius, mèdics, científics, de formació i aquest acompanyament a la carrera en un doble nivell, en un nivell esportiu, òbviament, però també formatiu o laboral. Així doncs, el CAR ha estat, i de fet encara continua sent, la llar de centenars d'esportistes i molts d'ells doncs, seran olímpics. I especialment interessant parlar de l'esport femení, que significa un 40% dels esportistes del CAR, però de moment fins a un 59% de les medalles. Per tant, les medallistes olímpiques segur que seran doncs, fins i tot més que els nois. En aquest sentit, doncs, bona feina per potenciar l'esport femení. De fet, sempre expliquem que aquesta serà la legislatura de l'esport femení. La volem visualitzar, la volem potenciar, fins al dia que ja no hi haguem de posar l'adjectiu femení, perquè quan parlem d'esport masculí no posem mai l'adjectiu i en canvi en el femení sempre hem d'encara doncs, explicar-nos massa. En aquest sentit, doncs, el CAR, potenciant l'esport d'èlit, plantegem també un augment dels seus recursos, com també dels recursos destinats a l'esport aquesta legislatura. De fet, el que ens plantegem és que en els propers 4 anys puguem doblar el pressupost que dediquem a l'esport i en aquest sentit doncs, també millorar la governància d'aquest teixit associatiu tan ric que tenim a Catalunya perquè efectivament l'esport sigui salut, perquè sigui benestar, perquè sigui un actiu econòmic, perquè sigui recerca, i avui hem pogut visitar doncs, un espai tecnològic de biomecànica que fa transferència al món de la salut i en aquest cas de la diversitat funcional, doncs, posant les instal·lacions de recerca del CAR juntament amb Sant Joan de Déu per millorar la vida de nens que pateixen paràlisi cerebral. Per tant, avui m'agrada també destacar aquest aspecte més de recerca i de transferència del coneixement. També explicar que Catalunya sempre ha estat lligada, des de fa molts anys, de fet, als valors de l'esport, als valors olímpics, des de Barcelona 92, i que els esportistes catalans i catalanes ens demostren com d'important és l'esforç i la perseverança per aconseguir un objectiu. És per això que Catalunya es torna a plantejar el repte de ser seu d'uns Jocs Olímpics, en aquest cas dels Jocs Olímpics d'hivern, amb la candidatura Pirineus-Barcelona per l'any 2030. El govern de la Generalitat, aprofitant aquest moment, volem explicar que aquesta candidatura ha de tenir 3 eixos. Un eix de cohesió territorial,
un eix de sostenibilitat, però també un eix de participació ciutadana i implicació del territori. I tenir aquests eixos per diferents motius. En primer lloc, perquè sense un país cohesionat i entès com un tot, no pot projectar-se el futur. Hem de projectar la candidatura del Pirineu d'acord amb el seu desenvolupament i les seves necessitats. En segon lloc, perquè en un moment d'emergència climàtica és fonamental tenir en compte com hem d'afrontar el futur, perquè com ens diu l'amic Raül Romeva, citant un proverbi massai, la terra no és una herència dels nostres avantpassats, sinó un préstec que ens fan les nostres filles i els nostres fills. I en tercer lloc, perquè necessitem que la ciutadania participi directament i des del primer moment pensant i dissenyant aquest projecte que és tan important i que ha de ser un projecte de cocreació amb tothom. Per tant, és una aposta de futur, no és una aposta de 15 dies d'un joc, sinó un plantejament molt més enllà de desenvolupament territorial del Pirineu. Per tant, en les primeres setmanes, dies, farem que aquest govern faci les passes necessàries perquè aquest projecte sigui consensuat i efectivament doncs, vagi en la bona direcció. Sabem també que amb el Pirineu tenim molts altres deures, no només aquest, i per tant, des de la Conselleria de Presidència, que és una conselleria transversal, abordarem altres aspectes vinculats al desenvolupament econòmic, d'una economia productiva diversificada, però en tot cas això ja és molt més complex i ho anirem abordant en els propers mesos.